Avui us porto un altre relat breu, és un escrit al meu diari del 22 de maig, que l'he volgut titular Bona sort, papa, i parla de la importància dels gestos, de les paraules i de moltes coses, però avui l'he retrobat en el meu diari i m'ha semblat molt interessant. No entenc per què mai em fan cas amb els temes de neurciències. Cada brot que tinc em fan fer el mateix. I el més important de tot, perdre hores. M'he donat un cop més del monotema que sovint parlo en aquest diari, així que avui parlaré d'alguns moments del meu passat. Aquí on em veieu i on em llegiu, jo vaig ser en alguns moments una persona alegre. Solia ser la sort i l'alegria de la casa. Una de les coses que solia fer tots els matins quan era una nena, i era molt petitoneta, era aixecar-me a les 5 del matí quan el meu pare anava a la feina només per desitjar-li bona sort. Jo sabia que necessitava la meva sort, o jo creia que necessitava la meva sort i que jo era el seu amulet i tenia que desitjar-li sort tots els matins a les 5. I després m'anava a dormir amb la meva mare per ser una bona hereva i vigilar la casa. En aquells temps jo no sabia que havia èpoques amb el meu pare a la feina que ho passava molt malament i que jo, aquells matins, podia ser un petit alè d'esperança de la seva jornada laboral. Per cert, com a anècdota, de tant en tant encara li desitjo bona sort a la feina per WhatsApp. Quan m'aixeco a fer un pipí a les 4 o 5 del matí li escric. És un gest petit, però com un gest tan petit podria arribar a marcar tant a una persona. Amb els anys vaig aprendre a fixar-me amb la que la gent necessitava i li deia aquelles frases que els calgués quan els veia, ja fos un simple sort, un tu pots, un ho tens xupat, recorda que tu vals, estic aquí pel que necessitis, jo t'escolto, entre moltes altres. No sol creure molt amb la màgia, això ja ho he dit més d'un cop, però em sembla al·lucinant el poder d'un gest. És a dir, somriure, unes paraules, un simple gest, com poden millorar tant el dia una persona. Però també cal ser realistes, perquè amb les paraules, els gestos i tot això també podem arribar a enfonsar. És una arma de doble fil, on cada jugador decideix a quin joc jugar. En els darrers temps les paraules m'han fet més mal que bé. I també parlo simplement de les rebudes. Parlo dels comentaris, aquells que sumats fa com les partícules o com els grans de sorra, sumats es converteixen en grans destrosses. A vegades no cal que siguin paraules, també poden ser petits gestos. El que està clar és que les paraules més doloroses són les que un mateix es diu i pitjor de tot, es creu. I el dolor més gran no són els talls fets per mi, per els meus braços, perquè com he dit molts cops, cada tall, cada cop, cada autolesió que jo m'he pogut fer, em treien el dolor interior una mil·lèsima, és a dir, dec portar desenes de talls i de cicatrius al meu cos i cada un d'ells em van semblar un dolor ridícul comparat amb el dolor interior. Les pastilles fan el mateix, camuflen el dolor durant una estona, perquè l'angoixa, el buit, el nus et queda dins. No ho externalitzes perquè calmen aquests símptomes físics, però l'interior segueix allà. El problema de jugar amb el teu mal, prenent pastilles, fent talls, és que els danys col·laterals, és a dir, que reboten en els que t'envolten i les ferides dels teus braços, les pastilles de més o les teves situacions o brots, també acaben convertint en ferides al cor dels que t'estimen. Ja ho sé, com bé sabem, la vida sempre ha sigut i sempre serà el més complicat dels enigmes que ens queda per resoldre. Suposo que, com deia la famosa frase, viure o no viure, esa és la qüestió. Bueno, en realitat era ser o no ser,
però jo ho adapto a la meva manera. Així que la paraula del dia d'aquest 22 de maig és bona sort a la feina, papa.